poc més tard de les 3 de la tarda es donava inici la 5a cursa de la Challenge catalana de Màster 30 i Sèniors. Palafrugell fou l'escenari d'una cursa per categories superiors que va aplegar més de 40 corredors en un indret molt vinculat al ciclisme. I és que a la localitat gironina té lloc una intensa tasca relacionada amb aquest esport que va tenir el seu cim temporades passades, quan es va comptar fins i tot amb un equip professional. La cursa, com dèiem, va tenir poc més de 40 ciclistes per cobrir un recorregut de 53 quilòmetres, fruit de diverses voltes a un circuit permanent a l'autovia direcció Llanfranc, dissenyat pel Club Ciclista Palafrugell. Entre els participants assenyalar el concurs d'un corredor molt particular anomenat Amat Artigas, un boig d'aquest esport que s'ha especialitzat en reptes extrems sobre la bicicleta. Fa ben poc va culminar un munt de voltes a l'estany de Banyoles fins completar uns 400 quilòmetres. Atenció, corredors, col·loquem pas per meta, dreta volant. No va ser fins a la darrera volta que es va formar el tall bo del dia. Per davant es destacaven Santiago Molina, José María Benítez, Carlos Lara i Jonathan Rubio. 4 corredors que van trobar la fórmula per mantenir lluny el pilot i poder disputar-se en solitari la victòria. Després d'un llarg sprint, Molina es va imposar a Benítez i Lara. Molina fou el millor Màster 30, mentre que Benítez el millor sènior. Me ha costado bastante empalmar con los de adelante. Llevaba mucho trozo y me he tirado casi una vuelta a bloque para poderlos pillar. Sobre un circuit una mica més curt i una hora i mitja més tard que els veterans, es va disputar la primera cursa de la temporada d'infantils. Es tractava de la primera ocasió en què els més joves es veien les cares aquesta temporada. Tota la il·lusió del jovent a una cursa que obre una temporada molt densa a Catalunya. Un total d'11 competicions més les pròpies de pista portaran a la jove pedrera del ciclisme català a visitar Camarles, Sitges, Sant Joan d'Espí, Vilanova i la Geltrú, de nou Palafrugell, Pallejà, Cunit, Vila-seca, Girona i Blanes al setembre. Des de Palafrugell, on estem a la primera cursa de la Copa Catalana d'Infantils, una mica gaudint de la mainada, ja que jo vaig començar als 9 anys i abans em feia unes fotos amb alguns d'ells i els hi començaven, nois, a 9 anys jo començava també a pedalejar, no? Sota la mirada del guanyador de la Vuelta a Espanya de 1991, Melcior Mauri, qui es troba a punt de defendre la seva victòria de la Títam Desert, i de Jordi Arteman, responsable de l'Escola de Ciclisme Casa Nostra, es va alçar el taló de l'any dels més petits. També estem aquí una mica engrescant a la mainada pel campus, que tornarem a fer aquest estiu a Porqueres, i per tant, desitjar molta sort i que tots gaudim realment d'una bona jornada de ciclisme.
Segons la categoria, variava la distància. Així, a benjamins només es va disputar una cursa d'1 quilòmetre on va guanyar José González a nois i Mireia Trias a noies. A principiants, sobre una distància de 3 quilòmetres, el més destacat fou Alejandro Sánchez, que va batre a l'esprint els seus companys d'escapada Ivan Martell i Jordi López. A noies, ressenyar la primera posició de Carla Puig. Marc Arnau i Tània Sánchez foren els millors alevins de primer any sobre 7,5 quilòmetres, mentre que sobre 12,5 Alberto Ramírez i Elisabet Escursell es coronaven com els alevins de segon any més destacats. La darrera cursa fou la d'infantils. Entre els de primer any triomfaren Josep Maria Arnau i Adriana Trias, mentre que en segon any els millors foren Jordi Quintanes i Marina Contreras en un recorregut de 20 quilòmetres. Deixant de banda l'aspecte competitiu, destacar els 100 participants entre totes les categories que, tenint en compte el desplaçament i els sacrificis de les famílies i equips dels nens, molts d'ells des de la província de Barcelona. És una xifra molt positiva que parla de l'intens treball per fer reviure la pedrera d'un esport molt maltractat. Per cert, mencionar la primera posició de Naturhaus Agarenc en la classificació per equips.